Quan una persona o una família en risc d'exclusió social ha d'invertir entre el 60 i el 70% del sou a pagar l'habitatge, llum i aigua, la situació esdevé impossible. Situaciones claramente imposibles para afrontar el mes. Es decir, la vivienda en un sueldo de 1.200 euros está suponiendo a veces incluso el 70% de ese salario. Por lo cual, una vez que se paga la vivienda y los suministros, las familias quedan totalmente desprotegidas. Tot i que les Pitiüses estan dins la mitjana balear de les dades de l'informe FOESA, a un habitatge a preu de turista s'hi ha de sumar la tendència que creixin les diferències entre la classe baixa i la mitjana. La desigualtat és tan elevada que molta gent n'intenta agafar l'ascensor social. La classe baja en Ibiza ve com molt lejana a la classe media. I això té un efecte desmobilitzador. Això té un efecte bloqueant en molts casos. Persones que, per molt que s'esforcen, estan tan lejos de llegar a acercar-se a aquesta classe media que se desmotiven i que deixen d'alguna forma de tenir la mateixa il·lusió per progressar socialment. Segons l'informe, hi ha 240.000 balears en situació d'exclusió social, 98.000 d'ells en situació severa i 38.000 directament expulsats de la societat. Càritas a Eivissa ha rebut aquesta mateixa setmana aliments i productes de la Unió Europea per repartir entre els exclosos d'Eivissa i Formentera. Les reserves, segons el seu president, segueixen, però, al límit.